Bé, moltes gràcies, senyora presidenta, consellera, conselleres, conseller, diputades, diputats. Intervinc per marcar el posicionament en nom d'Esquerra Republicana de Catalunya del projecte de llei de consultes populars no referendàries. Un projecte de llei que es presenta complint el mandat de la moció 11-9 del Parlament de Catalunya, una moció impulsada per Esquerra Republicana de Catalunya que s'instava al govern a presentar aquest projecte de llei i en el qual ha estat doncs presentat en el termini que es sol·licitava. És un projecte de llei que desenvolupa, com s'ha dit, l'article 122 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i constitueix el tercer intent d'intentar regular consultes en aquest país. El primer va ser el 22 de març de 1934, quan el govern de la Generalitat autoritzava el conseller de Justícia a presentar en aquest Parlament un projecte de llei de regulació de referèndums, que tots coneixem què va passar el 1934 i, per tant, no va poder ser aprovat. El segon el constitueix la llei 4/2010, que va ser una llei aprovada en aquest Parlament, però que es troba en fase de resolució d'un recurs presentat pel govern de l'Estat espanyol, presidit aleshores per José Luis Rodríguez Zapatero davant del Tribunal Constitucional, i el tercer intent és aquest projecte de llei. Per tant, esperem que la tercera vagi la vençuda. Desenvolupa l'article 122 en un context constitucional hostil als referèndums. Tenim una Constitució espanyola que en l'article 149.1.32 estableix la reserva de l'autorització de la convocatòria d'un referèndum en el govern de l'Estat. Una reserva pel que, a més, hem llegit en la jurisprudència constitucional darrera, que s'està interpretant de manera molt extensiva. Tenim una sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya que encara la fa més restrictiva i que, malgrat no afecta el text de l'article 122, en limita el seu abast. I tenim un recurs presentat pel govern de l'Estat, com deia, sota la presidència aleshores de José Luis Rodríguez Zapatero, contra la llei 4/2010 que va aprovar aquest Parlament. Per tant, aquesta llei és una nova via amb l'objectiu d'enfortir la democràcia a Catalunya. Nosaltres tenim un sistema institucional composat per un poder executiu, que és el Consell Executiu de la Generalitat, per un Parlament en tant que poder legislatiu, i tots els sistemes institucionals democràtics avançats tenen mecanismes de participació directa, i en aquest sentit necessitem acompanyar la democràcia representativa que existeix en aquesta cambra, que representa aquesta cambra, valgui la redundància, amb la democràcia directa que estableixen els diferents mecanismes de participació ciutadana, siguin consultes per via de referèndum, siguin altres tipus de consultes populars. Això ha estat sempre, però ara és més important que mai fer-ho, perquè estem en un context en què s'han de prendre grans decisions que transformaran el camí dels darrers anys de la nostra història. Tenim unes institucions democràtiques que avui estan afeblides davant del poder financer, però també estan afeblides... Senyor diputat, esperi un moment, sisplau. Senyors i senyors diputats, sisplau, el to de veu. Els prego que respectin el torn de paraula. Gràcies. Endavant, sisplau, senyor Aragonès. Gràcies, senyor president. Tenim, doncs, unes institucions afeblides, com deia, per la voracitat i la fortalesa dels poders financers, però també en tenim unes institucions catalanes afeblides, unes institucions febles per culpa de l'hostilitat de les institucions espanyoles. I en aquest context la governança econòmica, la governança social és difícil i necessitem legitimar algunes de les decisions que haurà de prendre aquest Parlament en els propers mesos, que seran molt importants, que marcaran el rumb de la història d'aquest país, que marcaran el rumb de les condicions de vida dels ciutadans d'aquest país o com a mínim del que podem oferir des d'aquesta cambra com a representants democràtics del poble català per millorar les seves condicions de vida. I necessitem compartir aquestes decisions, necessitem legitimar-les i en aquest sentit posar-les a participació amb un mecanisme com el que es preveu en aquest projecte de llei és oportú. S'ha parlat per part d'altres diputats sobre la possibilitat que aquest projecte de llei doncs serveixi per convocar un referèndum sobre la independència de Catalunya. Nosaltres entenem que el procés d'independència de Catalunya vindrà de la fortalesa i de la majoria política que existeixi en aquesta cambra. Una majoria que cada vegada és més present a la societat, però que falta que estigui també en aquesta cambra. I vindrà de la convicció. I probablement vindrà més d'això que no pas d'una llei en aquest Parlament que en el context actual
doncs, està limitada pel marc constitucional espanyol. Però tenim reptes en els propers mesos que poden ser objecte de consulta d'aquesta llei. I se n'ha parlat, el concert econòmic. I el concert econòmic nosaltres entenem que no és una qüestió per dividir el país, és una qüestió per ajudar el país. És una qüestió, quan estem parlant d'un 8% del nostre producte interior brut, que en els darrers 24 anys ha estat objecte d'espoli, perquè quan això es produeix durant 24 anys podem parlar clarament de sense avaluació, sense limitació, sense límit temporal, podem parlar clarament d'espoli. Nosaltres entenem que també caldrà prendre decisions en aquest Parlament amb diferents propostes que s'estan treballant sobre, doncs, un pacte fiscal en la línia del concert econòmic. I aquestes decisions són per unir el poble de Catalunya, perquè la unió del poble de Catalunya ve de la cohesió social, ve de que siguem capaços de proporcionar al poble de Catalunya des dels poders públics unes condicions de vida dignes. I en l'actual context de crisi econòmica, amb un 8% de dèficit fiscal permanent, estructural, no ho podem fer. I necessitem que el poble de Catalunya ens ajudi, compartint bé la decisió, per tal de poder superar aquesta situació per unir el poble de Catalunya, per afavorir la cohesió social del poble de Catalunya. Un referèndum no descohesiona un poble. El que descohesiona un poble és un tribunal constitucional quan passa per sobre d'un referèndum. I crec que això ho hem de tenir bastant clar. Nosaltres, des del nostre grup, creiem que hi ha aspectes del projecte de llei que es poden millorar i que seran objecte d'esmenes. Creiem que cal enfortir aquest projecte de llei davant dels antecedents que tenim per part de la jurisprudència del Tribunal Constitucional i de quin ha estat l'actitud del govern de l'Estat. Caldrà treballar molt bé en l'àmbit de les competències que permet l'article 122, amb aquesta màxima ambició, però també sent conscients que tindrem un camp de mines jurisprudencial a l'hora de poder tirar endavant el que es preveu en aquest projecte de llei. Per tant, haurem de treballar des del rigor i en aquest sentit el nostre grup hi està més disposat que mai. També creiem que cal enfortir el paper d'aquest Parlament, que en el projecte de llei el trobem a faltar. No només per una qüestió de legitimitat d'aquesta cambra, sinó també perquè entenem que el fet d'un caràcter de veto per part del president de la Generalitat o un paper molt important del president de la Generalitat donaria arguments aquells que dirien que estem impulsant una política plebiscitària pròpia de règims presidencialistes i no una política basada en referèndums. Per tant, entenem que això també caldrà millorar. Hi ha alguns aspectes de potser tècnica més jurídica, aspectes més parcials, però que seran determinants en el nostre, des del nostre punt de vista. Nosaltres veníem en aquest ple i en aquest punt amb la voluntat, evidentment, de donar suport a la tramitació del projecte de llei i, per tant, de rebutjar l'esmena a la totalitat que havia presentat el grup socialista. I en aquest darrer minut i mig em vull dirigir als diputats del Partit Socialista que hi ha aquí presents, i en especial a la diputada Laia Bonet, des de la màxima cordialitat, respecte i admiració intel·lectual. Crec que han fet vostès bé retirant l'esmena a la totalitat. No podrien fer una altra cosa. Perquè quan s'han parlat d'alguns arguments, com la suposada covardia del govern, nosaltres ens preguntem què és l'actitud de les representants del PSC davant del Consell de Ministres que va aprovar a presentar un recurs contra la llei 4/2010 per via de referèndum? Com pot ser que vostè com a secretària del govern i jo com a diputat relator treballéssim amb una llei, la 4/2010, que després els seus socis federals a Madrid ens presenten recurs d'inconstitucionalitat? Hi ha covardia, però també hi ha actituds polítiques que poden ser qualificades d'hipocresia i hem de parlar clar. Hem de parlar clar i no podem limitar el paper que poden tenir els ciutadans de Catalunya a l'hora de prendre decisions. I si es tanca una porta, un Consell de Ministres presidit per José Luis Rodríguez Zapatero, tanca una porta a la llei 4/2010, no podem posar panys a noves portes que s'intenten obrir. I creiem que això no és admissible. Nosaltres entenem que avui hi havia un risc, que era que el Partit Socialista de Catalunya trenqués la seva trajectòria de defensa de la democràcia i del país. Evidentment, no ho han fet. No ho han fet i ens alegrem que hagin retirat l'esmena a la totalitat, aquest paper històric que havien tingut. Avui han estat, des del nostre punt de vista, evidentment, vostès segurament no ho compartiran, però han estat al límit. Nosaltres entenem que quan, des del govern, en el qual els seus 25 diputats de Madrid van donar suport, tancaven la porta,
portant una llei aprovada per aquest Parlament, el Tribunal Constitucional, aprovada pels diputats del PSC, per la Constitucional, un projecte de llei presentat pel govern presidit per José Montilla, portant-lo al Tribunal Constitucional, no podem posar panys a les noves portes que intentem obrir. Amb aquesta voluntat, amb la d'obrir portes al poble de Catalunya i d'enfortir la democràcia i acompanyar amb la democràcia directa, la democràcia representativa del nostre país, nosaltres donem suport a la tramitació d'aquest projecte de llei. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Gràcies, senyor Aragonès.